El Camp de Tarragona supera per primera vegada en tota la pandèmia els 1.000 punts de risc de rebrot. És 5 vegades superior al límit de 200 quan ja es considera que el risc de rebrot és molt alt. S'han detectat 1.000 casos més de coronavirus en només 24 hores i els ingressos als hospitals no paren de créixer. Ho ha fet en gairebé una vintena de persones. Són les dades d'una pandèmia que continua creixent sense aturador, tot i mesures com el toc de queda. En la primera nit en què la policia començava a multar els infractors, els Mossos han denunciat 10 persones en tot el Camp de Tarragona. La situació crítica del coronavirus obre un dia més aquest Notícies 12, que també té altres notícies destacades. Els explicarem que en Comú Podem es personarà com a acusació particular en la causa de l'accident químic d'Iqoxe, que va provocar 3 víctimes mortals el passat mes de gener. Consideren que uns fets tan greus s'han de castigar i també reclamen al govern de la Generalitat que publiqui l'informe independent que va encarregar per aclarir els motius de l'explosió. Entrarem al cementiri de Tarragona per veure com es prepara per la Diada de Tots Sants d'aquest diumenge. S'han pres un seguit de mesures per evitar les aglomeracions. En la majoria dels cementiris s'ha contractat seguretat privada per controlar l'aforament. Els impostos i les taxes pels espluguins i les espluguines es congelaran per l'any vinent. L'Ajuntament ho aprovarà en el ple d'aquest dijous com a mesura per ajudar les famílies tocades per la crisi del coronavirus. També es bonificarà aquells qui apostin per les energies renovables. I en esports, el pivot David Ndaye debutarà dissabte amb la samarreta del CBT. El jugador senegalès entrena per fer les ordres de Berni Álvarez després de 2 mesos i mig d'espera per aconseguir el visat. Els primers minuts del darrer fitxatge podrà seguir-se en directe a TAC 12 contra el filial del Barça. Són els titulars d'aquest dimarts. Benvinguts, benvingudes al Notícies 12. Comencem. La pandèmia avança sense fre i el Camp de Tarragona ha superat per primera vegada els 1.000 punts de risc de rebrot. Són 120 punts superior a la que registren el conjunt de Catalunya. I això hi hem de sumar que cada dia creix també el nombre d'ingressats als hospitals. La pitjor situació es continua donant per comarques al Baix Camp amb més de 1.300 punts de rebrot. També superen els 1.000 punts el Tarragonès amb 1.054 i la Conca de Barberà amb 1.051. L'Alt Camp amb 764 punts i el Priorat és on millor estan, tot i que la xifra és també molt dolenta perquè es supera i de molt el llindar dels 200 punts. Amb dades desglossades de les darreres 24 hores, veiem com s'ha disparat la pressió hospitalària, on hi ha 186 ingressats, 17 més que ahir, 32 d'ells a les unitats de cures intensives. També hi ha hagut més de 1.000 casos nous confirmats en proves PCR i 2 persones han mort. Aquesta ha estat la primera nit de toc de queda on la policia ha començat a posar multes als qui se salten la norma. En tot el Camp de Tarragona, els Mossos d'Esquadra han denunciat 10 persones per no complir amb el toc de queda. 5 d'elles han estat a la Pineda, on la policia ha clausurat un bar que estava obert. A Tarragona, la Guàrdia Urbana ha denunciat 4 persones per circular sense justificació i una altra per no portar la mascareta. Recordem que la mesura del toc de queda és vigent des de les 10 de la nit i fins a les 6 del dematí, exceptuant algunes activitats justificades com anar a treballar o desplaçaments per alguna causa mèdica. Contra aquesta mesura del toc de queda, una 50ena de persones es van manifestar ahir al vespre davant la subdelegació del govern a Tarragona. Una concentració convocada per l'esquerra independentista de la ciutat que critica les mesures imposades per la Generalitat i l'Estat espanyol. Demanen mesures que realment ajudin a la ciutadania i a fer front a la pandèmia. Expliquen, per exemple, com destinar més recursos econòmics a serveis públics i la sanitat, la suspensió de pagaments i lloguers o la prohibició d'acomiadaments. Nosaltres no estem d'acord amb les noves mesures que s'han pres, estem d'acord que evidentment és important aplicar unes mesures per tal de pal·liar la pandèmia, però creiem que la mesura del toc de queda i algunes mesures que s'han estat prenent limiten molt la llibertat personal de les persones i estan atacant els drets de llibertat, no?, que tenim de circulació, de mobilitat, etc.
Les aglomeracions són les millors aliades per la propagació del coronavirus, per això es prenen totes les mesures per evitar-les. La majoria dels cementiris han decidit contractar seguretat a la porta per evitar que hi hagi massa concentració de gent. Avui hem entrat al cementiri de Tarragona per veure com encara la diada de Tots Sants d'aquest diumenge. La Guàrdia Urbana ultima els preparatius per evitar aglomeracions al cementiri de Tarragona el dia de Tots Sants. Els primers efectes d'aquest dispositiu especial ideat des de la Conselleria de Seguretat Ciutadana ja s'han fet notar. Des del passat cap de setmana, el cementiri ha ampliat el seu horari de 9 del matí a 6 de la tarda fins al 2 de novembre. D'aquesta manera es vol aconseguir que les visites siguin més esglaonades. El que estem veient aquests dies, també perquè ho hem anat recomanant, és que hi ha major afluència els dies previs, els que tradicionalment eren els de màxima afluència, que era el 31 i l'1. Això està sent bo, haurem de mirar també de controlar-ho d'una manera correcta, però d'entrada el que veiem és que la gent hi està anant a l'avançada. Això permetrà que el que és l'assistència els dies més habituals pensem que serà controlable. Aquest any una empresa de seguretat privada controlarà els accessos per tal de no superar el límit d'aforament, que s'ha fixat en 1.200 persones. També s'obrirà un nou accés per la carretera del Pont d'Armentera i la sortida s'haurà d'efectuar pel camí del Llorito. Els grups de visitants no podran passar de les 6 persones i disposaran d'un temps màxim d'estada de 30 minuts. En la mateixa línia d'evitar massificacions s'ha ideat un sistema de localització de difunts. Hem posat en marxa una aplicació QR perquè els ciutadans que disposin de l'aplicació puguin localitzar els nínxols o les tombes a les que s'adrecen. Això no ho teníem, ho hem posat en marxa molt recentment, però ens ha vingut molt bé en aquests moments perquè ens permet d'una manera fàcil i ràpida a qui disposi de l'aplicació poder localitzar les tombes a les que han d'anar. D'altra banda, la vigília i el dia de Tots Sants, la Guàrdia Urbana ordenarà el trànsit a la carretera del Pont d'Armentera, fent que els vehicles procedents de Sant Pere i Sant Pau, direcció Tarragona, es desviïn per l'avinguda Puig i Valls. Finalment, l'EMT reforçarà el servei de la línia 6, equiparant la freqüència de busos a la de qualsevol dia feiner. El Consell Comarcal de la Conca de Barberà ha atorgat la distinció d'honor de la Conca als professionals que han treballat i treballen per posar fi a la pandèmia de la Covid-19. Enguany, a comptes de l'entrega habitual del guardó, s'ha descobert aquesta placa en homenatge als professionals sanitaris al pati central del Palau a l'Allà de Montblanc, que és la seu del Consell Comarcal. És la cinquena edició dels Premis d'Honor de la Conca que distingeixen entitats i persones de la comarca que han destacat en els seus àmbits. En Comú Podem es personarà com a acusació particular en la causa de l'accident químic d'Iqoxe. Des del partit consideren que s'han de depurar totes les responsabilitats i que els fets no poden quedar impunes. També demanen al govern de la Generalitat que publiqui l'informe independent que va encarregar per esclarir els motius de l'explosió. El grup parlamentari d'En Comú Podem ha anunciat que el partit es presentarà com a acusació particular en la causa de l'accident químic d'Iqoxe del passat 14 de gener, que va causar 3 víctimes mortals. La investigació la porta el jutjat d'instrucció número 1 de Tarragona. Els comuns consideren que són fets molt greus que no poden quedar impunes. Hem decidit personar-nos com a acusació popular al procediment penal que està tenint lloc al jutjat d'instrucció número 1 de Tarragona perquè cal que s'investiguen les causes d'aquest accident, d'aquesta explosió d'Iqoxe que, com ja he dit, li va costar la vida a 3 persones i també s'han de depurar responsabilitats les que calguin, les que siguin necessàries en funció d'aquesta investigació i d'aquesta instrucció. Des del partit també demanen al govern que faci públic l'informe independent que va encarregar una consultora noruega. Diuen que s'havia de publicar durant el mes de setembre la comissió del Parlament que investiga els fets. Volen que les conclusions d'aquesta comissió estiguin abans d'acabar la legislatura. També sobre la comissió creuen que no és ètic que els representants de l'empresa no vulguin comparèixer i sempre envien els advocats. Diuen que és decebedor i diu molt sobre Iqoxe i la seva manera de fer. Valls ja ha fet el pas necessari per poder obrir un nou equipament municipal a l'entorn del Museu Casteller. S'actuarà en un espai de 300 metres quadrats d'immobles que estan en ruïna o són solars buits en un pas per dignificar aquell entorn. El ple ha aprovat la modificació urbanística per poder-ho fer possible. Tothom hi ha votat a favor, tot i que l'oposició ha tornat a incidir en que cal un pla d'actuació més global per tot el nucli antic.
El ple de l'Ajuntament de Valls tanca files i aprova per unanimitat una proposta de l'equip de govern que modifica el pla urbanístic de l'entorn del Museu Casteller per poder actuar sobre un conjunt de solars i d'immobles del carrer Sant Oleguer que actualment estan en runa. Es tracta d'un espai de 300 metres quadrats, ara abandonats i deteriorats, que l'Ajuntament projecta reconvertir en un nou espai públic i també erigir-hi un nou equipament municipal amb una funcionalitat encara per definir. Una actuació que la regidora de Barri Antic defineix com de microplanificació quirúrgica i que ha de permetre regenerar l'entorn del Museu Casteller. Aquesta modificació de planejament urbanístic que afecta uns 300 metres quadrats de sòl és un primer pas necessari per a regenerar un espai que ara ocupa un edifici en mal estat per convertir-lo en una zona oberta a totes les veïnes i veïns. Incideix directament en la mobilitat i en la permeabilitat de la trama urbana, però també i sobretot en la qualitat de vida de les persones, creant espai lliure de qualitat i donant aire a les edificacions properes, fet que hauria d'incentivar, juntament amb les altres línies d'ajuts, la seva rehabilitació. Tot i aplaudir el projecte des de l'oposició, tant CUP com PSC van advertir els socis de govern, Junts i Esquerra, que la regeneració del barri antic no es pot fer a través de microplanificacions i que necessita d'un pla estratègic consensuat per assegurar el futur del barri. Paral·lelament a aquesta modificació del pla de millora urbana del barri antic, també es va aprovar una altra modificació per planificar la construcció d'una escala per a bombers fins a la coberta del Museu Casteller a l'immoble deshabitat que dona al costat d'aquest, al carrer Espardanyers. En aquest cas, tots els grups de l'oposició van abstenir-se. Ho van argumentar criticant el govern el retard per implementar una mesura de seguretat pel museu que ja es va demanar el 2015. Han tingut temps més que de sobres per poder fer aquesta modificació o de plantejar-se com s'havia de donar accessibilitat a la coberta per part dels serveis d'emergència. 6 anys donen per molt. Han tingut temps i tramitacions suficients per fer-ho i no ho han fet. No podem fer altra cosa que dir que aquesta és una mostra més de la greu negligència d'aquest govern que ja porta un any i mig governant i que, per cert, és el més car de la història i, sobretot, dels anteriors dels que vostès són hereus. Els grups de l'oposició també van aprofitar aquest debat per criticar el retard en la concessió de l'explotació del Museu Casteller encara tancat i de retruc també l'espera per poder implementar el nou POM que encara penja de la verificació d'un últim text refós. L'Ajuntament de l'Espluga congelarà les taxes i els impostos de cara a l'any vinent, el 2021, com a mesura econòmica per ajudar les famílies en aquesta nova crisi. També es bonificarà la instal·lació de sistemes d'aprofitament tèrmic o d'energia solar per fomentar les renovables. Són dues de les principals novetats de les ordenances fiscals que s'aprovaran al ple de dijous. Les taxes públiques i impostos de l'Espluga de Francolí no variaran l'any vinent. Aquest dijous el ple votarà congelar les taxes en les noves ordenances per al 2021. És sobretot ajudar les famílies a fer front a les despeses. És un fet inusual que es congelin tots els imports dels preus públics, però creiem que és un any excepcional i per tant s'han de prendre mesures excepcionals. En paral·lel, les ordenances també preveuen mesures per impulsar les energies renovables. Es bonificarà durant 5 anys un 50% de l'IBI per qui instal·li sistemes d'energia solar. També es bonificarà fins al 95% de l'impost sobre construccions. Que la gent, abans de fer la inversió, ja sàpigui amb quina bonificació pot comptar i a partir d'aquí també sigui una variable més a tenir en compte a l'hora de fer el pressupost domèstic, no? per poder fer aquesta inversió o no. I creiem que pot quedar, fins i tot en alguns casos, pot quedar coberta al 100% la inversió que facin els particulars en aquest tipus d'implantacions. A més, es mantindran les bonificacions d'un 90% de l'ISIO per les millores en accessibilitat i habitabilitat dels immobles amb persones amb discapacitat física o majors de 65 anys. El govern també inclou un nou servei només matinal per la llar d'infants municipal, ja que fins ara només s'oferia una tarifa per tot el dia. Aquest estiu vam mostrar que apostàvem per la llar fent una remodelació de l'espai, comprant nou mobiliari, i ara ho tornem a demostrar, no? Fent aquesta flexibilització de preus per facilitar la conciliació familiar i que les famílies puguin portar els infants només al matí amb un preu més rebaixat, que considerem, no?, que tal com està la situació a nivell econòmic, doncs segur que serà d'agrair per moltes famílies. Finalment, les noves ordenances preveuen un canvi en la taxa de brosses dels allotjaments turístics que inclou una part variable en funció de les places de l'establiment. Pel que fa a la taxa de terrasses, de bars i restaurants, el govern assegura que no cobrarà els imports mentre els negocis continuïn tancats. Vilaseca vol connectar-se amb Tarragona a través d'un carril bici. La proposta del grup de Vilaseca en Comú compta amb el vistiplau de l'equip de govern i s'aprovarà aquest divendres en sessió plenària. El municipi acudirà així a fons europeus destinats justament per a projectes de vies ciclistes.
Europa podria finançar una inversió per fer possible el desplaçament segur en bicicleta de Vilaseca a Tarragona. La convocatòria d'ajuts FEDER entre el 2021 i el 2027 compta amb una dotació de 20 milions per finançar el 50% del cost de les actuacions. La Generalitat els vincula a projectes sobre dues rodes. A través d'una moció, Vilaseca en Comú demana treballar amb el Consell Comarcal del Tarragonès, que també va mostrar-se favorable a l'aposta per projectes d'aquesta mena, i altres consistoris de la comarca per fer viable la transformació de l'antiga Nacional 340 i que arriba fins a Tarragona, previ pas pel nucli de la Canonja. La instal·lació d'una via ciclista, també operativa per altres vehicles de tracció no motora, harmonitzaria una carretera que ha perdut rellevància des de la creació de la variant de l'A7. Un pas més, diuen, perquè el cotxe deixi de ser imprescindible. És tota una declaració d'intencions en dos sentits. Per un lloc, això no es contraposa a la indústria química, que en principi és una indústria pesada, contaminant, doncs una modalitat verda, una modalitat ecològica. I a més també creiem que és un moment molt oportú perquè és un reclam, una manera de dir que davant les dificultats que estem afrontant ara mateix no ens podem arronsar, hem de continuar projectant la Vilaseca del futur. La proposta ja s'ha treballat internament amb l'equip de govern i altres grups polítics de Vilaseca i s'aprovarà en el ple telemàtic d'aquest divendres. El disseny del futur carril bici encara ha de definir-se després de descartar l'aprofitament del camí vell de la Canonja. El Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre han impulsat la plataforma d'hidrogen verd de la Catalunya Sud. L'objectiu és fer una transició energètica cap a un model molt més sostenible i és que l'hidrogen no genera CO2 a l'atmosfera. A la ciutat de Tarragona, per exemple, cap al 2030, els autobusos o camions de la brossa podrien funcionar amb aquesta energia. L'hidrogen és un combustible sense carboni i a més té una alta capacitat energètica. Tot això el converteix en un bon substitut de la gasolina, gasoil o carbó i pot ser una peça clau per fer una transició energètica cap a un model més sostenible. Per aquest motiu, més de 50 agents amb implicació al Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre han creat la plataforma Hidrogen Verd de la Catalunya Sud per impulsar l'expansió d'aquest combustible. I així com som la regió de l'energia, perquè amb tres reactors nuclears o centrals nuclears, central hidroelèctrica, la refineria, etcètera, etcètera, i tota l'eòlica, la fotovoltaica que hi ha a Catalunya, ve aquí, ara podem ser la regió del futur. Aproximadament amb un litre de gasoil, un autobús pot recórrer la distància de 2 quilòmetres, mentre que amb un quilo d'hidrogen en serien 10. A més, l'hidrogen té l'avantatge que es pot produir a partir de recursos renovables i no és un gas d'efecte hivernacle. L'Ajuntament de Tarragona és una de les institucions que forma part d'aquesta nova plataforma. El consistori es marca diversos objectius en aquesta matèria, com tenir una flota d'autobusos o els camions de les escombraries impulsats per hidrogen a partir del 2030. En aquests moments estem treballant en possibles projectes per tal que això sigui efectiu i poder tenir finançament europeu per poder anar evolucionant amb el temps, amb aquesta tecnologia que ens ha de reportar una millor qualitat de l'aire. Tot i que encara queden alguns anys per a aquesta implementació, la creació d'aquesta plataforma és un pas important. Ara es fixaran les línies de treball i recerca en aquest àmbit. A banda d'ajuntaments i administracions, també hi participa, entre d'altres, la URB, la EQT o el Port de Tarragona. Van abandonar-lo a Tarragona el gener d'aquest any i des d'ara ja té nou propietari. Una empresa de Castelló ha guanyat la subhasta del vaixell Navy Sky, atracat a la prolongació del dic de Llevant des de fa 10 mesos. L'adjudicatària, que es dedica al transport marítim de mercaderies, ha adquirit l'embarcació per poc més de 700.000 euros. Tres empreses diferents van optar a la compra de la nau. La inversió finançarà també les despeses ocasionades al port per l'estada d'aquest vaixell en bandera de la República de Palau. El Navy Sky és un vaixell mercant de càrrega construït el 1998 amb 100 metres d'eslora i amb una estructura, equipament i maquinària en bon estat de conservació. Bé, un vaixell quan acumula més deute que el valor que creu el propietari que té el vaixell, la llei li reconeix la possibilitat de deixar-lo abandonat. També ofereix llavors la possibilitat que el port en qüestió faci una subhasta per recuperar el cost que té de tenir-lo aquí. Així arribem avui al moment de la pausa. Tornant, passarem pel Serrallo, que ha rebut l'última cara nova encara pendent de l'estiu. El pivot David Endaia ja entrena amb el CBT i debutarà aquest dissabte a casa contra el Barça B. La problemàtica per resoldre aspectes burocràtics ha endarrerit la seva arribada durant 2 mesos i mig.
I a la segona part, en temps de cultura, els explicarem que Montblanc no celebrarà el Carnaval, tal i com ja van fer altres municipis, com Tarragona i Torredembarra, han decidit suspendre'l per la pandèmia. Tot i això, no se suspèn tot el que estava programat. De seguida en parlem. Fins ara. Ara sí, David Endaia ja és aquí i tots els nous efectius del CBT treballen ja al Serrallo quan enfilem la quarta jornada de l'Alep Plata. El pivot senegalès de 23 anys va exercitar-se com a blau per primera vegada ahir al vespre i debutarà dissabte a casa contra el filial del Barça. 2 metres i 13 centímetres, nascut a Dakar però crescut esportivament als Estats Units, on va traslladar-se amb tan sols 14 anys. David Endaia va formar-se a les universitats d'Illinois i Southern Utah, que competeixen a la primera categoria de la prestigiosa NCAA nord-americana. El seu fitxatge pel CBT va oficialitzar-se el 13 d'agost, fa 2 mesos i mig, però fins ara no s'ha enllestit la documentació necessària per incorporar-lo. Com aigua que cau del cel per Berni Álvarez, limitat per dins arran de la seva absència i de la recent de Ferran Torres, lesionat i baixa per aquest cap de setmana. És una cosa que patíem ja des de pretemporada, el tema del rebot defensiu i el tema de la intimidació. Jo crec que és el que més se'ns ha de donar, no? El fet també que ell és un bon jugador amb atac de pick and roll, també ens ha de portar alguna cosa que fins ara no hem tingut. No? I ja per començar, doncs, amb el partit del Barça, que ve d'arrasar 50 punts de Navarra i que físicament és un altre trolebús, doncs, el fet que ell pugui estar ens dona una miqueta més de presència. No? Endaia entrarà en acció per fi sense Torres al costat i també sense el capità David Fernández a l'espera de proves complementàries i que encara no ha pogut debutar. Sense el base, Tugores arrossega molèsties per l'afegit de minuts a pista. El balanç 2-2 a l'Alep Plata no genera especials urgències als tarragonins, que van perdre contra dos dels favorits de la temporada i que ara jugaran davant una altra de les plantilles més solvents. El calendari és dur, dur per tothom, però aquest tram en especial per nosaltres és complicat, així que l'haurem de passar i ja ho sabíem i punto. Ja vindran èpoques millor, entre cometes, de calendari i hem d'estar preparats per tot i millorar i que els partits serveixin per millorar. Les primeres accions de David Endaia amb la setmana la reta del CBT es contemplaran en directe a TAC 12 perquè el derbi contra el Barça B podrà seguir-se dissabte, 5 minuts més enllà de les 6 de la tarda. El CBT és un dels molts equips, tots al territori, que ha d'acabar les sessions abans de les 9 del vespre per complir amb el toc de queda. Un altre d'ells és el vòlei Sant Pere i Sant Pau. Diversos jugadors no podran exercitar-se o arribaran tard als entrenaments perquè ja no podran compaginar els estudis amb l'activitat física. Són les 7 de la tarda i Vlado Esteboski dona un cop d'ull al rellotge, impacient i a l'espera de la incorporació de diversos efectius amb obligacions acadèmiques. La mitjana d'edat de la plantilla cooperativista frega els 20 anys i molts d'ells alternen la vida esportiva amb la universitària. Avançar el treball al pavelló de Sant Pere i Sant Pau genera incompatibilitats insalvables per a l'equip de voleibol candidat a l'ascens a la Superliga. Ahora tienen que adelantar tonto o llegar tarde al entreno. El entreno puede estar en mitad de entreno y hasta 9 queda solo una hora de entreno. Así que ya lo miraremos cómo aprovechar el tiempo porque va a ser muy complicado. Además, Isaac y Diego, que están estudiando en Barcelona, bajan los miércoles a entrenar y luego tienen que volver otra vez a Barcelona, va a ser muy complicado. Els equipaments esportius presenten agendes atapeïdes d'entrenaments de totes les categories i edats. Normalment, els conjunts sèniors són els que s'exerciten més tard. En el cas del vòlei Sant Pere i Sant Pau, el segon equip, per exemple, podia acabar una sessió gairebé més enllà de les 10 de la nit. Que estudio ingeniería mecánica en la URB, todas las clases las termino a las 7 de la noche, casi. Y la verdad es que me venía bien el poder entrenar más tarde, ya que podía terminar mis clases, prepararme y entrenar. Pero ahora pues empezarán a chocar ambas las clases y los entrenos. Algún día sí, no podré venir. Doble afectació per al vòlei Sant Pere i Sant Pau, ja que haurà de modificar també l'horari de celebració de partits. L'entitat demanarà que el duel d'aquest dissabte contra el València arrenqui a les 6 de la tarda. Hem vist els efectes de la pandèmia, de les mesures restrictives en els esports, també en la cultura. Montblanc ha decidit que no celebrarà el Carnaval aquest 2021. L'Ajuntament ha decidit suspendre'l davant la situació desfavorable de la pandèmia. Veuen incompatible fer les festes aquest febrer perquè no es complirien les mesures sanitàries establertes. Tot i això, des de la Regidoria de Cultura, Festes i Joventut treballen per poder realitzar activitats i actes adaptats a les circumstàncies actuals.
D'aquesta manera, el Montblanc també s'alia amb la decisió que van prendre fa setmanes municipis com Tarragona i Torredembarra, que també van decidir suspendre el gruix del Carnaval, tot i que van obrir portes a mantenir activitats paral·leles. Bé, tot i que és una miqueta, sembla que sigui una miqueta prematur anul·lar la festa de Carnaval, sí que és cert que ho hem estat valorant i arrel de les últimes mesures aprovades pel Procicat en què hi ha tot el tema de del confinament nocturn i de que les reunions de més de 6 persones doncs no es poden fer, hem cregut convenient suspendre la festa de Carnaval, tot i que des de l'Ajuntament i des de la Regidoria de Cultura i Festes i la Comissió de Festes també apostem i continuarem apostant per la cultura, per tirar endavant tots els actes que puguem fer. Així arribem avui al final del Notícies 12, moment per repassar el més destacat. Els hem començat explicant que el Camp de Tarragona supera per primera vegada en tota la pandèmia els 1.000 punts de risc de rebrot. És 5 vegades superior al límit de 200, quan ja es considera que el risc de rebrot és molt alt. S'han detectat 1.000 casos més per coronavirus en només 24 hores i els ingressos als hospitals no paren de créixer. Ho han fet en gairebé una vintena de persones. En Comú Podem es personarà com a acusació particular en la causa de l'accident químic d'Iqoxe que va provocar 3 víctimes mortals al mes de gener. Consideren que uns fets tan greus s'han de castigar i també reclamen al govern de la Generalitat que publiqui l'informe independent que va encarregar per aclarir els motius de l'explosió. Hem entrat al cementiri de Tarragona per veure com es preparen per la Diada de Tots Sants d'aquest diumenge. S'han pres un seguit de mesures per evitar les aglomeracions. En la majoria de cementiris s'ha contractat seguretat privada per controlar l'aforament. Els impostos i les taxes pels espluguins i les espluguines es congelaran per l'any vinent. L'Ajuntament ho aprovarà en el ple d'aquest dijous com a mesura per ajudar les famílies tocades per la crisi del coronavirus. També es bonificarà aquells que apostin per les energies renovables. Doncs nosaltres ho deixem aquí. Saben que poden continuar informats a través del nostre web i també a través de les nostres xarxes socials. Acabem de passar un molt bon dimarts. Ens veiem demà a l'hora de sempre. Que vagi molt bé. Adéu-siau.